Per a què serveix? És molt difícil d'aprendre. On es parla aquesta llengua? Qui la parla? El català és la llengua dels meus avis, dels meus pares, dels meus afectes. És una llengua que jo parlava quan vivia a Catalunya, a Barcelona, però també la puc parlar aquí a Mendoza. Però encara que no soc català de naixement, és meva perquè és un pont que em permet acomplir el meu somni. El català també és meu, perquè ens connecta amb la nostra feina, la nostra família, els estudis. Em dona l'oportunitat de ser a prop d'una altra cultura i per això també és meu. El català estableix un enllaç i em permet créixer i ser part d'un món molt més connectat. El català és meu perquè em dona la possibilitat de perfeccionar-me professionalment. Vull que també sigui meu, perquè m'agrada força viatjar i entendre i comunicar-me amb les persones que parlen aquesta màgica llengua. Sabies que el català és una de les llengües derivades del llatí i per això no ens és difícil d'aprendre, perquè compartim les mateixes arrels. Es parla als països catalans. Sí, però no solament a Catalunya, sinó també a València, a les Illes Balears, a Andorra, on és l'única llengua oficial, a la franja del Ponent d'Aragó, a la Catalunya Nord, a França, i al poble de l'Alguer, a l'illa de Sardenya, a Itàlia. La parlen més de 11 milions de persones als països catalans. Però es parla arreu del món i aquí a l'Argentina també. I aquí mateix, a Mendoza, al Centre Català. La majoria vam començar a estudiar el català perquè teníem arrels catalanes. Jo vaig començar perquè el necessitava per fer una beca d'estudi. Siguin les raons que siguin, tots coincidim que és una llengua que apassiona. Alguns fa força anys que hem començat a estudiar-la. Altres hem començat fa molt poc. A les classes de català no solament estudien ortografia, fonètica, gramàtica, sinó també cultura. Tot plegat, mentre compartim mates, cafès, rialles i xerrades amb els companys. En el meu camí d'aprenentatge he tingut experiències precioses. Tots els companys aporten alguna cosa interessant sobre la llengua, la història, la cultura. Alguns comparteixen memòries de la seva infantesa i així nosaltres podem aprendre més de la nostra estimada Catalunya. Però també riem. Diuen que si traguem l'última lletra de les paraules del castellà, ja podem parlar català. Però a mi em costa moltíssim pronunciar llegir. A mi me'n fan gràcia les paraules sorra i espelma. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge del penjat. Si el penjat es despengés, els 16 jutges d'un jutjat no menjarien fetge del penjat. Moltes persones diuen que el català sona com l'italià, el francès i el portuguès. O el xinès. Tinc tanta sang que les 5 tinc son. Una llengua no és només un instrument de comunicació. No, és una forma d'entendre el món i de relacionar-se. Mitjançant el seu coneixement, accedim a una cultura i a una forma de pensament mil·lenàries. Les llengües necessiten de nosaltres per mantenir-se vives i per fer front als reptes del futur. El català és meu. El català també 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 és meu. El català